aquí no ens hem emplaçat per fer cap solució màgica aquest mateix estiu, però sí per augmentar la intensitat de la feina i per augmentar la col·laboració i la coordinació entre nosaltres, per posar en comú totes les pràctiques i experiències que s'han fet en els diferents ajuntaments i per intensificar la coordinació que ens permeti, per exemple, fer més eficaços els recursos o accions que ja es venien fent.